D'una placa per part de l'Ajuntament per tot el que ha sigut i després la partida. I jo espero que la placa el faci emocionar-se i que el faci... Com si fos que plore! Passió, orgull i alegria en cada partida de pilota grossa. Yo voy una. Dedico, tírala, cara así. Moltes gràcies per haver vingut i a tota la gent, recordar a tota la gent que durant tants anys hem estat defendent els colors de Sollana, això per mi és el més gran que n'hi ha. I ara vaig anar a sacar-me una piloteta ahir, a veure si m'encontre bé encara per poder jugar en l'any. Moltes gràcies a tots. Siempre soy yo, me ha dicho uno. Sí, mira. Yo de color. Se lo digo. ¿Qué vas? Si así se veu millor, perquè és que si no, no va arribar a